El 20 de desembre de 2018 es va constituir i va ser aprovat en aquell mateix plenari el Consell Municipal d'Inclusió i Cohesió Social. Aquest òrgan va ser l'encarregat del seguiment i l'avaluació del Pla Municipal d'Inclusió i Cohesió Social que va ser aprovat posteriorment, concretament per acord plenari de data del 25 del 4 del 2019. Este òrgan va estar per representants de les institucions i de la societat civil, així com persones expertes designades per l'Ajuntament. Pràcticament la totalitat dels components del mateix participaren en el diagnòstic i l'elaboració del pla d'inclusió que he anomenat abans. Si li fan una ullada al pla, podem veure que el col·lectiu de persones majors està present i representats constantment al pla i que els s'han tingut en compte i els se té en compte. El pla i el Consell va quedar totalment desfasats degut a la maleïda pandèmia, la qual no apareixia ni com a eix d'intervenció ni tenia mesures per a fer-li front. El Pla Municipal d'Inclusió i Cohesió Social té un període de vigència de 4 anys, del 2019 al 2022. Per tant, aquest equip de govern proposa i portarà només puguem, i és per això en la major brevetat possible, el nou pla actualitzat i, per tant, la nova formació del Consell. Este és, avui per avui, la prioritat de benestar social, la creació del nou Consell i la redacció del nou pla, on, per suposat, estan incloses les persones majors.